T'atreviries a fer una versió en català de La Vena? Miqui, enhorabona per haver guanyat ser el candidat d'Espanya a Eurovisió, benvingut. Moltíssim. Moltes gràcies. Em deies que havies vist algun vídeo del canal. Que al YouTube he vist alguna cosa d'Oli d'Oliva alguna vegada. Us ho prometo. No sé de què, però em sona moltíssim. I no era d'Operació Triunfo, o sigui que... Fantàstic, doncs no es deixis de seguir tampoc. Estava dubtant que no sabia si donar-te l'enhorabona o el condol, perquè no sé tu, però alguns companys teus no tenien gens de ganes d'anar a Eurovisió, o almenys així ho semblava. Això no és veritat, això no és veritat. S'ha pixat fora de test, no sé si es diu així, no? S'ha pixat fora de test amb moltes malinterpretacions i no, per res del món. En tens ganes, aleshores. Clar que tinc. Jo t'anava a preguntar també si no trobes que és poètic que un català representi a Espanya en aquests moments a Eurovisió justament amb una cançó de La Pegatina. És guapíssim, això. Això és brutal, això demostra la diversitat que hi ha a l'Estat. Això és superguai. Realment, o sigui, és un orgull poder fer això. La gent de Terrassa diu que portarem la Repu a Eurovisió, que perquè no ho sàpigues una discoteca de Terrassa. La Repu. La Repu Eurovision, clar que sí, estaria guapíssim. No. Jo he anat, de fet, estar allà al carrer de la Rasa i quan ens sortim ens anem movent entre coses d'aquestes. És guai, no?, que diguin això, la gent de Terrassa, està guai. Comentaves també que continues col·laborant amb La Pegatina, també amb Arnau Grisso i amb el Nil Moliner. No sé si ens pots avançar una miqueta com seran els teus futurs treballs. Doncs, respecte a la meva música, jo vull que sigui una música un pop rock melódico con pitos, saps? En plan, no sé, i contratiempos, no sé com dir-ho. Vull que sigui una música alegre, però que no doni peu a molta verbena, en plan de esto es una verbena de pueblo, saps? Vull que sigui elegant també d'alguna manera. I sobretot vull treure una balada d'aquestes igual que tenen, jo què sé, Kiss, que té una balada super... els grups heavies, no? Per exemple, que tenen una balada super guai, doncs vull treure alguna cosa així també. M'agradaria treure la part íntima, també. Vas seguir el Festival d'Eurovisió l'any passat amb l'Alfred i la Maia? Vaig seguir el moment de l'Eurovisió en si, el procés no gaire. Al veure tota la controvèrsia que es va generar al voltant de la seva actuació, no sé si t'has preparat per les crítiques que puguin venir. Clar que sí, i m'agradaria que la gent em digués el que li agrada i el que no li agrada, perquè si són crítiques constructives les agafarem i millorarem el que calgui i el que creiem que és necessari. Sí, la gent ha de dir la seva. El que no farem és que la gent que tingui coses dolentes a dir no les digui, perquè llavors ja va cagar-se. T'atreviries a fer una versió en català de La Vena? Te l'hem portat traduïda, si vols sí o no? cantar-la. Sí, t'hem portat la tornada. La vena ja ha caigut, només ha quedat l'alegria, la vena ja ha caigut. Com es diu això? Arribaran... Ui, això s'ha de mirar com fer-ho, no? Arribaran nous dies, millors dies, la vena ja ha caigut, avivant les fantasies, la vena ja ha caigut, i podràs ser com volies. Mira, això m'agrada. Que guai, no? Doncs no queda malament. Doncs moltes gràcies, Miqui, i molta sort. Et seguirem de prop. Moltes gràcies, de debò. I seguiu amb el canal, que mola un munt.